La gent que formem part de la candidatura de Barcelona és Capital Primàries som els únics que ens devem únicament al vot dels ciutadans i als nostres principis, perquè som els únics que hem estat escollits directament pels ciutadans. Per tant, som també els únics que podem omplir de contingut l'independentisme des de la capital del país, de contingut real, perquè l'independentisme, allà on segueix viu, és a les bases. A les cúpules, però, els caps del moviment independentista, institucional, són completament buits, són com carcasses buides de contingut. Només cal veure com Esquerra ha deixat de parlar d'independència, només parla de república, perquè es refereixen en realitat a la república espanyola, o com els líders de Junts per Catalunya diuen que no permetrem això, no permetrem allò, però que no tenen cap capacitat real d'impedir la repressió espanyola. I per això ara ens trobem, malgrat que ens havien dit que no permetrien que impedissin a Puigdemont ser eurodiputat, doncs ara ens trobem que la Junta Electoral espanyola, en una altra de les giragonses absurdes i arbitràries, sense cap base jurídica, a les quals ens tenen acostumats els aparells de l'Estat, han vetat, la Junta Electoral espanyola ha vetat Puigdemont de participar a les eleccions europees. Us imagineu si aquests líders haguessin decidit finalment participar a les primàries? Puigdemont, per exemple, ara mateix seria un líder amb molta més força encara. Per què? Doncs perquè el seu lideratge s'hauria creat o s'hauria, enfortit i hauria anat creixent des de la base fins a dalt, fent-se cada vegada més dens i fent que el vincle entre el líder i la gent fos indestructible. Seria encara més difícil de tombar per part de l'estat espanyol. Per tant, les primàries són el futur de llibertat que tots volem i que no passa pel victimisme ni per centrar el discurs en els presos polítics, sinó en l'aprofundiment democràtic que ha de permetre posar la independència al centre del debat, la independència real. Per això us demanem una aportació econòmica que podeu fer a barcelonaescapital.cat/aporta. Necessitem el vostre suport perquè, com sabeu, ens intenten silenciar i boicotejar. No volem el suport de bancs, ni de partits, ni de mitjans de comunicació de l'establishment, només volem el vostre suport, el suport dels ciutadans, perquè només ens tenim a nosaltres. Moltes gràcies.